El Tribunal Superior de Justicia de Cataluña condena a un año y medio de inhabilitación a Torra por desobediencia y mantener los lazos amarillos. El Tribunal Superior de Justicia de Cataluña ha condenado a año y medio de inhabilitación al presidente de la Generalitat, Quim Torra, por desobedecer la orden de la Junta Electoral Central de retirar los lazos amarillos de los edificios públicos en periodo electoral. Pese a la condena, el presadant aún podrá mantenerse en el cargo porque aún es susceptible de recurso. La condena sí impedirá a Torra ser de nuevo candidato a la Generalitat ante un hipotético escenario electoral en Cataluña. Esta imposibilidad se produce como consecuencia de lo dispuesto en el artículo 6.2b de la ley electoral, LOREG, que sitúa como inelegibles a los condenados por sentencia, aunque no sea firme, por delitos de rebelión, de terrorismo, contra la administración pública o contra las instituciones del Estado cuando la misma haya establecido la pena de inhabilitación para el ejercicio del derecho de sufragio pasivo o la de inhabilitación absoluta o especial o de suspensión para empleo o cargo. Público en los términos previstos en la legislación penal. Torra admitió haber desobedecido a la JEC, sí, desobedecí, porque me debo a un mandato superior de la ciudadanía en defensa de los derechos humanos. una doble president ara ja per a terminar com en les pel·lícules. Comppliu usted la ordre de la Llei, sí o no, com en les pel·lícules? No, no la vaig complir. Diguem-ho d'una altra manera: sí, la vaig desobeir, però és que era impossible complir una ordre il·legal. Tots els membres d'aquesta sala ho saben que aquesta era una ordre il·legal dictada, per un òrgan que no tenia la competència, la competència per dictar-la. Jo, com a president de la Generalitat, vaig complir el meu deure de president, que insisteixo, que és defensar els drets i llibertats dels meus conciutadans, que en aquest país ha costat molt, que ens els hem hagut de guanyar centímetre a centímetre i que no permetre mai que siguin vulnerats ni trepitjats. L'acusació particular, eh, representada per Vox, és un partit franquista, aquest país no, mire, mire, aquest país no, ha patit senyor, aquest país no, ha patit senyor, 40 anys de dictadura feixista senyor. i per tant jo no contestaré l'acusació de Vox. Mire, eh, sús en este proceso lo son a contestar o no contestar a las preguntas que le dirijan eh las partes. Sí. Lo que no eh se le permite es que realice ninguna manifestación ofensiva o descalificadora hacia ninguna de las partes. Y esa es una facultad que compete a este tribunal el impedir. Lo digo porque en este momento y de futuro no voy a permitir ese tipo de descalificaciones. No crec que hagi estat cap desqualificació, senyor Iván. Bien, esas valoraciones le corresponden a este tribunal. Ha anunciado que no va a contestar a las preguntas de la acusación popular, ¿verdad? Sí, però a tampoc, de... tampoc vull contestar a les preguntes del Ministeri Fiscal, tinc unes raons, però si vostè no em permet expressar-les, doncs hauré d'expressar-ho doncs, en, en, eh, en el meu dret d'última paraula. Jo penso que la GEC, eh, vol situar el president de la Generalitat davant d'una disjuntiva molt clara per un costat eh, fer-li obeir un acte nul i legal o per un altre costat doncs, fer-lo prevaricar. És més, és probable que també hagin corregut en un presumpte delicte de coaccions, eh, perquè d'alguna manera pretendre que el president de la Generalitat dictés una ordre general per tal de que es traguessin doncs, estelades, llaços grocs, i pancartes eh, pels nostres presos polítics i exiliats doncs eh, és evident que no tenia la facultat doncs, per dictar un ordre com aquesta. Llaços grocs i estelades són coses diferents i penso que també hem de tenir una certa perspectiva històrica si em permet el tribunal. Per què els llaços grocs? Els llaços grocs ja tenen un origen històric doncs, eh, durant la guerra de successió a Catalunya. Els partidaris del pretendent austriacista lluïen llaços grocs a la ciutat de Barcelona i els partidaris dels borbònics lluïen doncs, prendes i llaços blaus.